Com bé deia el professor Giner, doncs, lògicament l'oportunitat de l'Institut de fer aquest cicle de xerrades sobre sobirania, si veiem, doncs, si llegim els diaris cada dia, ens adonarem, doncs, de la significació i de la importància que té, no? És a dir, és obvi que malgrat, diguem-ne, les meves reflexions seran reflexions que vagin més enllà del moment polític de Catalunya, estan totalment presents i així ens ho notareu, de moltes referències que faré amb la voluntat de no tirar pilotes fora, no? Sinó de, com deia el títol que vaig proposar, doncs, si la sobirania al segle XXI és possible i té sentit, i lògicament és possible i té sentit en el dia d'avui, no? En un 14 de gener del 2013, no? que és on ens trobem, no? Només que mireu, doncs, aquesta proposta de resolució d'aprovació, el redactat no és molt maco, no? Però és la proposta de resolució d'aprovació de la declaració de sobirania del poble català. Ja en el rètol de la declaració ja apareix la idea de sobirania com una idea central, no? I en el conjunt del text veureu, doncs, que després del preàmbul ja parla de declaració de sobirania del poble català i parla de que el Parlament de Catalunya acorda declarar la sobirania democràtica. Per tant, està ple de referències sobre la sobirania. La proposta, repeteixo, de Convergència i d'Esquerra Republicana, i si mireu la que ha proposat, la proposta d'Iniciativa per Catalunya o la proposta que avui s'ha fet pública de la CUP, de la Coordinadora d'Unitat Popular, veureu que també el concepte de sobirania està present a totes elles. Per tant, és obvi que estem parlant d'un tema o d'un concepte que forma part, diguem-ne, indestriable del debat polític que tenim a casa nostra en aquests moments, no? És un clàssic, això de la sobirania, no? És a dir, sempre que parlem, jo com a professor de ciència política, però abans, quan no existia la ciència política a Catalunya o a Espanya de manera, diguem-ne, reconeguda, i jo feia de professor a dret polític, no? Doncs sota la direcció d'un bon amic del doctor Giner, que era en Jordi Soletura, doncs en aquell departament també el tema de sobirania era un tema clàssic, no? Hi havia un llibre de lo clàssic clàssic, no?, que molts coneixereu, de George Jelinek, que és un jurista alemany del segle XIX, no?, que juntament amb Friedrich i Kelsen, etc., constitueixen la gran escola constitucionalista alemanya del XIX. Hi ha un llibret petit que va publicar Civitas que es diu Fragmentos de Estado, no? I en aquest Fragmentos de Estado es defineix l'Estat amb tres característiques bàsiques, es diu, no? Territori, població, sobirania. Aquests són els tres elements que, segons Jelinek, conformen la idea d'Estat. Una idea d'Estat en ple sorgiment de les constitucions liberals, etc. No? Clar, no cal explicar massa què és territori i població, o no calia explicar-ho massa, perquè tots els conceptes avui estan subjectes també a debat, no? Però, diguem-ne, territori està marcant clarament quines són les fronteres del que entenem per territori. Obro parèntesi. La gran diferència entre les declaracions o les propostes de declaració de Convergència i Unió Esquerra Republicana, d'Iniciativa per Catalunya i de la que proposa la CUP és precisament el territori i la població. La CUP proposa parlar de països catalans. Les altres dues declaracions, tanco parèntesi, només parlen del territori del Principat. Per tant, aquí també veiem com en el debat actual el terme de territori i de població també està subjecte a debat. No? Per tant, territori i població, més o menys queda clar. També en la proposta de, obro un altre parèntesi, perquè jo crec que és important anar-ho lligant, la proposta de la CUP planteja que tindran dret a vot en aquesta consulta que s'està proposant tots els que visquin a Catalunya, independentment de la seva situació legal. Això ja planteja, per exemple, la possibilitat de que en aquesta consulta votin, per exemple, persones que no tinguin els papers o que no tinguin, o millor sigui els papers, però no tenen per què tenir la ciutadania. Per tant, tanco el parèntesi. Territori i població semblen clars, però ja veiem que hi ha un cert debat. Quin seria el terme que d'alguna manera és el subjecte de la meva presentació avui, el terme de sobirania, no? És un concepte polític i és un concepte jurídic. Ve del concepte de sobirà, no? Per tant,
sempre ens recorda la idea de poder, no? D'aquell que té el poder, i, per exemple, en Jelinek parla d'un poder de comandament en darrera instància en una societat política, poder de comandament, no? És a dir, el que mana en darrera instància, és a dir, per tant, és el poder suprem, no? El poder per sobre dels altres poders que puguin existir en el marc d'aquesta societat, en el marc d'aquesta societat política. Per tant, si s'entén que és un poder en darrera instància, és un poder suprem, és un poder exclusiu, no? És a dir, només el té l'Estat, els altres poders no tenen aquesta característica, no, de superioritat i de darrera instància. No? D'alguna manera, diríem que a tota organització humana, tota organització social, sempre hi ha hagut un poder sobirà, sempre hi ha hagut un poder suprem. La gran, diguem-ne, diferència a partir del segle XV i sobretot a partir del segle XIX és que la idea de sobirania es vincula a la idea d'Estat. És a dir, la organització política, no?, moderna i contemporània del poder ha sigut l'Estat, no? I llavors, si mireu, si rastregeu els orígens del concepte de sobirania que avui utilitzem, doncs trobarem Bodino, per exemple, no? O trobarem Hobbes, o trobarem tota la tradició del contracte social, no? És a dir, la idea de que un cop, diguem-ne, organitzada la societat, es tracta de definir qui governa en nom de tots, no? I sobre quines característiques ho fa. Bodino i Hobbes ho feien des d'una lògica de, diguem-ne, d'alguna manera d'atribuir aquest, Bodino ho feia sobre la base de la sobirania com una idea de reforçar el paper del rei en una època de fragmentació feudal, no? Per tant, la idea del sobirà monarca era una idea de passar del primus inter pares, no? Simplement era un més, no? Amb una jerarquia superior a la resta de senyors feudals. El que Bodino intentava amb la idea de sobirania és donar-li un rang superior, no? I en el cas de Hobbes planteja un tema, Hobbes és molt més modern que Bodino en aquest tema, planteja un tema en el qual, com sabem, ens fa optar en aquella contradicció entre anarquia o estat absolut, no? És a dir, si no volem l'anarquia, el que hem de fer és atribuir a un poder sobirà la capacitat de reglamentar-nos, de disciplinar-nos, d'evitar que ens matem uns als altres, perquè si no seríem, som un llop, no? L'home és un llop pels altres homes, no? Aquesta és una, és per tant la base, diguem-ne, d'aquesta idea, no? De vincular a un territori i una població un cert monopoli de la força en una institució determinada que és l'Estat, a què se li atribueix aquesta característica de sobirania. Que s'expressa, aquest és un element molt important en el debat que tenim a Catalunya, que s'expressa tant cap a dins com cap a fora, no? És a dir, l'Estat és sobirà internament i defensa aquesta sobirania en relació a altres estats que poden d'alguna manera intentar, no, discutir-li els seus límits territorials, les seves competències. Per tant, en la base de l'acord de Westfàlia, no, el que hi ha són estats que es proclamen sobirans i que estableixen regles de funcionament amb altres estats també sobirans sobre com organitzar-se, no? Per tant, la sobirania té aquesta doble vessant, cap a dins i cap a fora. Des del punt de vista més d'evolució històrica, va ser molt important també la idea de Rousseau quan posa l'èmfasi en que la sobirania és l'expressió de la voluntat general. Aquest és un canvi important, que també és molt important en el debat actual. Ja ho veureu. Que és la idea de que la sobirania sí, s'encarna amb l'Estat, però resideix en el poble. Després ja veurem a quin poble ens referim. O sigui, la sobirania s'encarna amb l'Estat. És l'Estat el que sobirà, però d'on sorgeix l'origen, no? La legitimació, paraula també molt important aquests dies, legitimació, legalitat, no? La legitimació d'aquest poder sobirà resideix en la voluntat col·lectiva amb la voluntat general. Per tant, la sobirania com a poder originari resideix en el poble. Fixeu-vos que aquest és avui un dels elements més importants de debat. No? Per què? Doncs perquè la Constitució espanyola
parla de que la sobirania resideix en el poble espanyol. La sobirania nacional, no?, reside en el poble espanyol. No? Tal manera que després, fixeu-vos que totes les declaracions de sobirania que estan en aquests moments en discussió fan referència a la reforma de l'Estatut i a la sentència 31/2010 del Tribunal Constitucional. Per què fan referència a tots aquesta sentència? Perquè és una sentència inequívoca en molts aspectes, no? I no precisament favorable, no?, als interessos del que avui es discuteix a Catalunya. Fixeu-vos, per exemple, la fonamentació jurídica tercera de la sentència, és una sentència molt que té el seu intríngulis, perquè, diguem-ne, al mateix temps que li diu que no en els recurrents, en certs casos, que són el Partit Popular i altres que van recórrer l'Estatut d'Autonomia del 2006, al mateix temps que els diu que no accepta el recurs, en l'argumentació els dona la raó. No sé si m'explico. No? És a dir, que la forma d'argumentar, no? Fixeu-vos, en aquesta fonamentació jurídica 3, en relació a això que diem del poble, com a base de la sobirania, diu: «Los estatutos de autonomía son normas subordinadas a la Constitución, como corresponde a disposiciones normativas que no son expresión de un poder soberano». Los estatutos de autonomía no son expresión de un poder soberano, sino de una autonomía fundamentada en la Constitución y por ello garantizada para el ejercicio de la potestad legislativa en el marco de la Constitución. Y después, encara més, a la fonamentació 9, diu: «El pueblo de Cataluña», fixeu-vos en això, «no es, por tanto, sujeto jurídico que entre en competencia con el titular de la soberanía nacional, cuyo ejercicio ha permitido la instauración de la Constitución de la que trae causa el Estatuto». El pueblo de Cataluña comprende así, fixeu-vos això, l'expressió, el pueblo de Cataluña comprende así el conjunto de los ciudadanos españoles que han de ser destinatarios de las normas, disposiciones y actos en que se traduzca el ejercicio del poder público constituido en Generalitat de Cataluña. Justamente por ser destinatarios de los mandatos de ese poder público, el principio constitucional democrático impone que también participen por los cauces constitucional y estatutariamente previstos en la formación de los poderes, de la voluntad de los poderes de la Generalitat. Y lo que está dient es: el poble de Catalunya no pot aprovar qualsevol cosa pel seu compte sense comptar amb el poble d'Espanya. Per tant, directament o es consulta el poble o es consulta aquell que representa el poble. Qui són? Les Corts. S'entén? És a dir, no hi ha capacitat d'exercici. Per això és tan important, no?, que les declaracions que s'estan discutint aquests dies es posi de relleu, tant a la d'Esquerra Republicana Convergència com a la d'Iniciativa, la de la CUP no està tan clar potser, es diu: el poble de Catalunya com a subjecte polític i jurídic. Això que sembla una clàusula d'estil és un element molt important, perquè de fet és la fonamentació jurídica del dret a decidir. Entenent que no és el poble de Catalunya que li demana al poble espanyol, és a dir, el conjunt, que decideixi sobre si pot decidir, sinó té capacitat de decisió autònoma, sense passar amb altres instàncies. No? Bé, sembla un intríngulis, però clar, en el fons estem parlant, és a dir, tot el procés, diguem-ne, de constitucionalització de la sobirania és un procés de disciplina del poder. És relacionar poder de fet amb poder de dret. O sigui, el gran canvi que es produeix amb les constitucions liberals del segle XIX és perquè incorporen la idea de sobirania, com ara veurem, en el si del debat legislatiu, no? I, per tant, eviten el que és sobirà aquell que té més força i és capaç d'imposar-se per les armes o per la força, sinó que és sobirà aquell que les normes que entre tots hem pactat diu que és sobirà, que en aquest cas és el poble. Per tant, la determinació, fixeu-vos per això la importància que té aquella primera frase de la Constitució americana, no? We the people, no? És a dir, nosaltres el poble, perquè és a partir d'aquí que es fonamenta jurídicament la Constitució i també, per tant, la capacitat d'exercir aquest poder constituent, no? Clar, d'alguna manera, per tant, la sobirania que tenim marcada a la Constitució i als estatuts d'autonomia, etcètera, etcètera, de fet, és un poder constituent constituït. O sigui, el poble per si sol
no té capacitat de fer avançar res, sinó que es fa a través del poder constituent originari, que és el poble, constituït en forma d'assemblea legislativa. Per tant, no té sentit, d'alguna manera, imaginar que el procés de declaració de sobirania del poble de Catalunya el faci el poble, perquè el poble és un subjecte, diguem-ne, indeterminat a efectes d'aquest tipus. Ho ha de fer a través dels canals que té establerts, que és el poble constituït, poder constituent constituït, que seria el Parlament de Catalunya. Entenem, però, que això ho fem en un marc constitucional que, com hem vist per la lectura que acabo de fer de la sentència del Tribunal Constitucional, no accepta aquesta possibilitat. No? Aquest és una mica el marc en el que estem situats. No? Clar, per tant, la sobirania és una barreja de poder i de dret. És important retenir això. De poder i de dret. Per tant, el dret marca uns límits que el poder, diguem-ne, disciplina el poder, però el poder també al mateix temps és capaç de modificar el dret. No? Són dos lògiques, dos equilibris que estan situats en aquest terreny. No? Per tant, el dret disciplina el poder i quan parlem, per tant, de sobirania, estem parlant d'una mirada juridificada. És a dir, no ens podem imaginar els pilgrims, no?, que van arribar a la costa est dels Estats Units i van, diguem-ne, pactar a Virgínia, diguem-ne, una nova Constitució. No? No tenim aquesta societat de la natura, no fem un contracte social, ja hi som. Per tant, si ja hi som, no ens podem reunir en assemblea, ho hem de fer a través d'uns canals determinats de representació, que això, de fet, és el Parlament de Catalunya. No? Per tant, aquí tenim el problema de la legalitat. No? Fixeu-vos que si perdeu una mica de temps rellegint les declaracions, veureu que tot arreu es fa èmfasi en dues coses, en legitimitat i en legalitat. No? I la vicepresidenta del govern espanyol l'altre dia ens parlava també de legalitat i de legitimitat. No són coses que siguin coincidents. A vegades són coincidents, a vegades no són coincidents. No? És a dir, la legalitat ens parla de les normes escrites, d'allò que està legalment establert, al marge de les interpretacions que faci cadascú sobre aquestes normes. Legitimitat és la capacitat del poble d'acceptar aquelles normes com a legítimes, valga la redundància, és a dir, com a elements que són diguem-ne, susceptibles d'ordenar la vida social. No? Aquí tindríem, com sabeu perfectament, no?, els debats típics, no? Quan jo discuteixo aquests temes amb els meus alumnes de primer curs de Ciència Política sobre legalitat i legitimitat, sempre els hi pregunto alguna cosa que considereu legítima i que no és legal. Excuso dir-vos la quantitat de coses que surten que ells consideren legítimes i que no són legals, no? Però ja us ho podeu imaginar. Per tant, diguem-ne, aquests elements, diguem-ne, de contrast entre legitimitat i legalitat estan molt presents sempre. No? On som ara, no? És a dir, jo el que he fet ara, per tant, és una mica de precedents, diguem-ne, no? D'entendre aquest concepte de sobirania, perquè és important, no? I perquè, diguem-ne, d'alguna manera està tan present en el debat avui polític a Catalunya. No? Segurament el dubte, i així jo plantejava la pregunta, no? té sentit avui parlar de sobirania? És possible? Clar, per què plantejava té sentit? Perquè haureu també sentit, dic, durant aquestes últimes setmanes i mesos, una certa posició que contradiu la idea de sobirania a la idea de globalització. No? És a dir, com podem seguir parlant de sobirania i d'independència si cada vegada, diguem-ne, els estats i els pobles i les nacions i els territoris són més interdependents i estan més connectats. És a dir, quin sentit té, diguem-ne, avui fer referència a això? No? És obvi, diria jo, que en els darrers temps el concepte absolut de sobirania o el concepte integral de sobirania estan en crisi. És a dir, no hi ha ningú, en su sano juicio, diríem, no?, que avui dia en el món parli d'una mirada totalment, diguem-ne, tradicional del concepte de sobirania, que seria, voldria dir, entendre la sobirania
com fronteres perfectament, diguem-ne, delimitades cap a l'exterior i com a control absolut cap a l'interior. Si haguéssim de buscar un país que s'assemblaria a això, seria Corea del Nord, segurament. No? És a dir, com un país que encara, d'alguna manera, defensa aquesta idea d'aïllament, de sobirania, a mi que no em toquin els nassos, jo estic aquí dintre, faig el que vull, i prou, diguem-ne. No? Evidentment, per què hi ha en crisi, aquest concepte integral o absolut de sobirania? Per una banda, pel pluralisme intern dels països. Els països són molt més plurals internament i hi ha molta més gent que es connecta internacionalment. No? I per tant, diguem-ne, les empreses, les entitats, els clubs de futbol, no diguem-ne, és a dir, tothom té connexions. És a dir, no passem a través de la intermediació de l'Estat per, diguem-ne, tenir relacions internacionals. Per tant, d'alguna manera, és molt difícil imaginar que el que decideix si tenim o no vincles internacionals sigui l'Estat o les institucions polítiques, perquè, diguem-ne, l'Institut d'Estudis Catalans o les universitats poden tenir perfectament els seus mecanismes de conveni, d'articulació, etc. Per tant, les societats més plurals, com més plural és la societat, i és obvi que avancem en societats més plurals i més heterogènies, d'alguna manera s'escapen més de les idees de sobirania com a control. No? Aquest és un primer factor. I l'altre, evidentment, és les interdependències internacionals que existeixen, no? Que són creixents des de tots punts de vista. No? Per tant, normalment, de què parlem ara quan parlem de sobirania? Més aviat parlem de sobirania compartida i de sobirania limitada. És a dir, ens fem referència a un esglaó per sota, és a dir, no acostumem a defensar la idea de que el que volem ser com a Catalunya és una sobirania absoluta, sense en relació amb ningú. Al revés, fixeu-vos que tot l'èmfasi, no hi ha cap declaració que parli de sobirania o d'independència o del dret a decidir que no posi Europa al mig. No? Perquè d'alguna manera és obvi que no és imaginable, no?, que construïm una Corea del Nord. No? Per tant, aquí hi ha un element que també em sembla que és clarament important. No? És a dir, això no vol dir que es parli de sobirania compartida, de sobirania limitada, no vol dir que el concepte de sobirania no sigui important, perquè segueix sent important combinar poder i dret, legalitat i legitimitat. Hi ha dos factors que, a més, han accentuat aquest tema que ja existia al segle XX. En els darrers anys, si mirem autors com David Hell o com Keohane, etc., tots els que han fet més anàlisi de globalització i el paper de la sobirania, que ens diuen que, per una banda, la globalització, sobretot a partir dels anys 70, ha posat molt en qüestió el Tractat de Westfàlia, no? I per tant, diguem-ne, d'alguna manera, aquesta idea de sobirania nacional cada vegada està més en discussió. I per altra banda, per acabar-ho de rematar, diria jo, al final de la Guerra Freda, a partir del 1989, encara accentua aquest tema, perquè fins al 89 encara hi havia la idea dels blocs, no? I per tant, la idea de relacions internacionals en fileres, no? De la gent organitzada a favor o en contra, marcava molt Pacte de Varsòvia, OTAN, no? És a dir, la intervenció a Praga, les idees aquestes d'intervenció militar sobre la base de sobirania pactada a nivell internacional tenia molta més presència. No? Per tant, en aquests moments, diríem, la sobirania no s'entén tant com a poder suprem. Ara agafo un concepte, per exemple, de Keohane, no? Diu sobirania com a institució. Fixeu-vos que aquí canvia la definició anterior que us he fet. No? I ens anem acostant a la que ens sembla que és més aplicable avui a Catalunya. No? Diu conjunt de regles persistents i connectades que prescriuen formes de fer, limiten activitats i modulen expectatives. Fixeu-vos que la cosa ja és molt més, diguem-ne, soft, que diríem en termes, diguem-ne, actuals. No? És a dir, ja no parla de sobirania, de poder absolut, de poder suprem, sinó que parla de regles persistents, no? D'una certa institucionalització, que prescriuen formes de fer, que limiten certes activitats, modula les expectatives, fins aquí podem arribar, fins aquí no. Per què? Perquè la sobirania s'entén en un marc d'interdependències, no en un marc d'independències. No? És una interdependència, per tant, complexa. No? És a dir, molts canals de relació, molts canals de conflicte amb societats pluralistes. No? I, per tant, que el que fan més aviat és excloure maneres d'actuar.
No? És a dir, no s'entendria per la comunitat internacional ni per la comunitat europea que Catalunya fes certes coses. No? És a dir, els límits es marquen, no?, des d'aquest punt de vista. No? És a dir, per tant, estem parlant més aviat d'una sobirania en temps d'interdependència. Per tant, traiem-nos del cap la idea de que estem parlant d'una independència com l'haguéssim parlat al segle XIX. No? O sigui, em sembla que és bastant obvi, no?, per altra banda. No? Per tant, és més important entendre i participar els països, per als països és més important entendre i participar en l'edifici institucional de la societat internacional que no reclamar una sobirania plena. O sigui, diríem, és més important, dit d'una altra manera, si mireu els últims processos d'independència que hi ha hagut a Europa, que han afectat sobretot, evidentment, els països de l'ex-Unió Soviètica o en l'òrbita de la Unió Soviètica i els països dels Balcans, quasi sempre s'han ajuntat dues coses, un fortíssim acord social intern i un cert padrinatge d'algun estat potent a nivell internacional que ha padrinat aquest procés, no? I per tant que li ha donat d'alguna manera el nil obstat en aquest procés. Per tant, ha acceptat, no? Ha sigut a través del qui, no? Sigui Alemanya, sigui Estats Units, etc., han jugat aquest paper en diversos casos, ha facilitat aquest procés d'articulació, perquè al final lo important ha sigut l'acceptació per la comunitat internacional d'aquesta nova realitat. Perquè la proclamació de la sobirania, per ser com Corea del Nord, exagero, no té cap sentit, no? en un marc com el que estem. I segurament ha sigut més fàcil als Balcans o als expaïsos de l'òrbita soviètica que no ens ho serà a nosaltres, perquè el nivell de, diguem-ne, d'excepcionalitat que aquell moment marcava segurament no és el mateix que hi ha ara, no? No? Això també ho hem de tenir en compte. És a dir, per tant, l'esfera internacional, no?, el camí internacional, és un camí molt important perquè, en el fons, marca l'acceptabilitat i la incorporació d'aquesta idea de sobirania que tenim al cap. No? És a dir, no podem avançar cap a una idea de sobirania que ens aïlli i ens tanqui. Hem d'avançar cap a una idea de sobirania, com sembla que les forces polítiques d'aquest país així ho entenen, les que estan a favor del dret a decidir, que obri, que vinculi i que generi vincles, no? Que no trenqui vincles. No? Per tant, internacionalitzar la sobirania és l'element central avui dia, no? És a dir, situar-la en un escenari internacional. Clar, podríem dir, bueno, i tot això per què? Perquè en el fons, si resulta que hem cedit tanta sobirania a la Unió Europea, per altra banda, obro parèntesis, sense que la Unió Europea hagi augmentat la seva sobirania. És un cas bastant insòlid. És a dir, hi ha hagut cessions dels 27 membres de la Unió Europea a la Unió Europea, però a la Unió Europea no li podem donar un estatut d'estat sobirà, que és molt curiós el procés. És una, com diuen alguns autors, això de la Unió Europea és un objecte polític no identificat, no? Un omni, no? És a dir, no acabem de saber molt bé què és, diguem-ne, no? Alguns diuen que és com una comunitat de propietaris d'una escala. Això no és un molt bon exemple, suposo, no? Però representa aquesta idea, no?, de que tothom és amo de casa seva, però té alguns elements en comú, hi ha dependències creuades, cedeix sobirania, però al mateix temps la comunitat tampoc no té una capacitat de decidir molt ampli en segons quines coses, no? Per tant, per què és important, malgrat tot? Diu la doctrina en aquest terreny, diu, per exemple, diu les coalicions, diu és important la idea de sobirania perquè això permet tenir coalicions domèstiques, internes, que són potents, capaces de reforçar la capacitat d'aquell país, d'aquella població, d'aquest territori, cap a l'exterior, de manera directa. Fixeu-vos. Per tant, l'important és la capacitat d'articulació interna que la idea de sobirania, malgrat rebaixar-la en relació a abans, pot permetre en el joc de negociacions creuades que genera a nivell internacional. Clar, jo crec que precisament la Unió Europea és un exemple d'això, no? O sigui, clar, resulta que nosaltres, a Catalunya, com a comunitat autònoma de l'Estat espanyol,
no està present en el debat de les competències que l'afecten com a comunitat autònoma i com a territori, dels debats que es puguin fer a Brussel·les, a Estrasburg, és a dir, a les institucions europees. Per què? Doncs perquè s'ha de passar a través del vistiplau de l'Estat. No? Per tant, la nostra capacitat, diguem-ne, de tenir presència en els debats on es discuteixen recursos, competències, normatives, etc., que ens acaben afectant, sempre està mediada per l'acceptació o no de la nostra presència directa a través de l'Estat. No? És un factor, evidentment, a tenir en compte. No? Per tant, aquesta idea d'interdependència que com us deia, el que expressa és aquest constant desacord i tensió entre països, entre individus, entre interessos, entre grups, entre empreses, no? Que malgrat tot es brallen, discuteixen, negocien, però no poden prescindir dels altres. Aquest és un factor clau. És a dir, ara està molt de moda parlar de la idea de xarxa. No? La idea de xarxa té tres components bàsics, no? El gestionar amb xarxa, el treballar amb xarxa, no? La xarxa té tres components bàsics. La interdependència, una interdependència no temporal, no ocasional, i la no capacitat d'aplicar la jerarquia amb lògiques que tenen un caràcter més horitzontal. No? És a dir, no hi ha un ordeno y mando en una forma de gestionar. Pues això una mica passaria a nivell internacional. No? És a dir, aparentment la senyora Merkel mana molt, però no és un poder sobirà. No? Perquè si no hi hagués a darrere de la senyora Merkel Àustria, Finlàndia i Holanda, la senyora Merkel no tindria el poder que té, perquè necessita una articulació darrere. I ha de fer equilibris amb el senyor Hollande a França i amb el senyor Cameron, menys, a Gran Bretanya, i això, aquests equilibris generen interdependències. Per tant, és una lògica de conflicte, de negociació, que diries, bueno, doncs vés-te'n, no? Vés-te'n a fer punyetes, diríem, en termes si tants problemes tens. Sí, però no pots, perquè el nivell d'articulació, de lligam econòmic, energètic, social, és tan gran que no permet fer-ho. És una situació complicada. De fet, hi ha un il·lustre politòleg alemany, Fritz Scharf, no? Fa molts anys, no? Que ja va fer un llibre i una sèrie d'articles molt interessants sobre que la Unió Europea s'havia construït sobre els outputs i no sobre els inputs. No? S'havia construït sobre la base de distribuir recursos als membres. En canvi, els països normalment es construeixen sobre els inputs, és a dir, sobre la idea de sentiments comuns, símbols comuns, llengua comuna, sentit de pertanyença. No? La Unió Europea no va començar per aquí, sinó després de la Segona Guerra Mundial, els pares fundadors de la Unió Europea el que van decidir és fem-ho ben complicat, que sigui molt difícil que es tornin a matar entre ells. No? Perquè els interessos estaran tan creuats que serà més difícil. Per tant, anem a crear una estructura de compensació i d'outputs creuada. I després ja discutirem què és això d'Europa i ser europeu. No? Que és molt complicat. No? De fet, l'Umberto Eco, quan li pregunten bueno, però això d'Europa és un problema perquè tantes llengües i tal, diu, no, diu, hi ha una llengua europea. Diu, és la traducció. No? Aquesta és la llengua europea. Diu, sense aquesta idea de pluralitat no podem avançar amb la Constitució Europea. No? Bé, vol dir que realment el debat sobre sobirania l'hem d'inscriure en aquest escenari. No? Què ens permet? No? És a dir, quina seria la base, diguem-ne, de les avantatges de la sobirania de Catalunya en aquest terreny? No? Les avantatges serien, diguem-ne, com hem dit, la capacitat de resoldre problemes d'acció col·lectiva, no? Que fins ara no es poden resoldre sense passar a través de la intermediació de l'Estat, fer-ho d'una manera més directa. No? Assegurarien, per tant, una forma de representació col·lectiva més clara, amb recursos i possibilitats també més clares. I aquí és on entraria, tocaria obrir el parèntesi de l'àmbit fiscal. No? Òbviament, no? El debat fiscal està en el sí d'aquest entrecruament de lligams i de dependències. No? De fet, ja fa molts anys que va haver-hi un debat similar a Alemanya, no?
on els lander més rics no estaven disposats a seguir pagant la factura dels lander, diguem-ne, que tenien menys recursos, no? I molts països, molts lander, com el de Baden-Württemberg, el d'Hamburg, el de Baviera, etc., deien que si seguia allò així, doncs ells aplicarien el que alguns amb conya deien la doctrina Sinatra, no? My way, no? La doctrina Sinatra, bueno, de Frank Sinatra, clar. Doncs el my way, no? Es va aconseguir atemperar sobre la base de la sentència del Tribunal de Karlsruhe, no? Del Tribunal Constitucional Alemany, que marcava l'índex, no? La ordinalitat, no? És a dir, que el nivell de creació de riquesa dels lender no podia quedar alterat després de la distribució de recursos entre els lender, no? No com aquí, que queda alterat, no? És a dir, que si l'ordre de creació de riquesa entre els lender era, doncs, primer Baviera, després Baden-Württemberg, no recordo quin és, el de Hamburg, etc., doncs també després de la distribució dels fons de solidaritat, aquest índex havia de quedar, perquè si no, deia el tribunal, s'accentuaven els incentius perquè s'apliqués la idea de desmembració. No? És a dir, immediatament el que s'aplica en aquest casos en països d'estat compost, de federalisme, que són les dobles lleialtats, no? La lleialtat al propi lender i la lleialtat al Bundestag o al Bund, a l'estat federal, seria en aquest cas la idea de que tu has d'aconseguir que aquesta doble lleialtat funcioni perquè a la mínima es trencaran aquestes lleialtats. No? Jo crec que una de les claus del debat actual a Catalunya no és només mirar-ho el que passa ara, és relacionar-ho amb tot el debat anterior que ens ha portat on estem ara, no? Que ha sigut una mica la constatació de la incapacitat de plantejar aquesta doble lleialtat d'una manera constructiva, no? Això jo crec que és un element també molt important, no? Bé, en el fons, per tant, dintre dels límits del que s'entén com a sobirania, dintre dels límits del que entenem com a independència, que em sembla que ho he deixat bastant clar, el que guanyaria Catalunya amb una afirmació de sobirania, i en el seu cas, no? La primera afirmació de sobirania seria el dret a decidir. I un cop feta la perquè aquesta ja se'ns nega des del punt de vista de l'estructura legal. Per tant, el primer exercici de sobirania seria el del dret a decidir. Un cop establert el dret a decidir i un cop activat i diguem-ne, realitzat la possibilitat de que decideixi el poble de Catalunya, en el cas de que es votés la independència i s'assolís aquesta independència, el que es guanyaria, el que es guanya tant amb la declaració de sobirania primera com amb el cas de la independència posteriorment, no seria una independència i una sobirania en termes clàssics, sinó en termes de sobirania complexa, limitada i d'interdependència complexa també. Això vol dir, en el fons, jo ho reduiria així, un plus de negociació. És a dir, el que bàsicament planteja l'element de sobirania i d'independència és que el poble de Catalunya i Catalunya, en les seves institucions, tindrien un plus de negociació a l'escenari internacional més directe, més capaç de fer front als propis interessos. No? Fixeu-vos com una autora com Saskia Sassen, no? Que és una de les autores, diguem-ne, més importants en termes de geoestratègia i discussió social, quan parla de globalització en un llibre recent, diu: el Estado territorial soberano, con su exclusividad y su sujeción territorial, representa un conjunto de capacidades que a la larga posibilitan la formación o la evolución de ciertos sistemas globales para los cuales no son necesarias la exclusividad ni la territorialidad. És a dir, tot i que la globalització no permet que hi hagi exclusivitats ni territorialitats excloents, estan millor situats en aquest escenari global aquells que tenen una certa exclusivitat i una certa successió territorial, és a dir, perquè els situa en millors condicions, és a dir, els dona aquest plus de negociació que estem comentant. No? Clar, per tant, l'espai en el qual ens volem inscriure, el que alguns consideren una comunitat de destí, no? Això ens recorda coses històriques, no? Però si hem d'inscriure el destí de Catalunya com a nació, l'hem d'inscriure en una comunitat que és un lloc internacional, la més propera, la Unió Europea, que és un espai, és una zona de pau
on la gestió del conflicte pluralístic es resol de manera eficaç i sense força. No? En aquesta és la comunitat internacional en la que estem. Això és important tenir en compte perquè tot el debat sobre l'exèrcit, sobre l'article de la Constitució que parla del paper de les forces armades, en aquest escenari internacional en què estem i en aquest moment no té sentit. O sigui, és, jo diria, inimaginable que això es pugui plantejar en l'escenari en què estem. No? Almenys, diguem-ne, així ens m'ho fa pensar l'anàlisi de tot el que estem fent. No? Per tant, en el fons, és el que ens hauríem de plantejar és, d'alguna manera, allò que a vegades el Xavier Robert de Ventós diu amb aquesta finura que el caracteritza, no? Que és, diguem-ne, la independència entesa com escollir millor les interdependències, no? És a dir, la capacitat d'escollir millor les interdependències, diguem-ne, no? O si voleu, una altra fórmula seria aquesta de plus de negociació, no? És a dir, aquesta interdependència sobirana a la qual es podria aspirar, no? Clar, en el fons estem parlant de política. Per què subratllo aquest terme? Perquè si parléssim d'economia faria riure parlar de sobirania. Enteneu què vull dir? O sigui, que em sembla que és un element a tenir en compte, no? Estem parlant de política. Per tant, estem parlant d'elements de caràcter simbòlic, institucional, decisional, perquè des del punt de vista econòmic, avui dia parlar de sobirania econòmica no sembla, diguem-ne, possible. No? D'acord? Per tant, això em sembla que marca les potencialitats, però també els límits del que estem comentant. No? És a dir, avançar, del que estem parlant, quan parlem d'avançar de sobirania des del punt de vista polític, estem parlant d'avançar en instruments d'acció, d'intervenció i de negociació en la comunitat internacional de manera que ens permeti vetllar millor pels interessos de la coalició de govern que en aquells moments representa Catalunya. M'explico. És a dir, en cada moment hi ha una coalició de poder que representa la força majoritària del poble de Catalunya. Doncs aquesta situació, no? Aquesta situació d'independència, de sobirania, li permetria, no? Una major capacitat d'acció, intervenció i negociació en l'àmbit internacional. En cap cas la sobirania en el sentit tradicional. Acabo. Té sentit parlar de sobirania avui? Té sentit si aquest procés es fa de manera, aquest és un element important, que no ens situï fora dels consensos bàsics d'aquesta societat internacional on som i on volem seguir-hi sent. És a dir, per tant, és més important l'escenari internacional que l'escenari intern. És a dir, el grau de tensió, que evidentment això té algunes dificultats, perquè l'escenari internacional ens ha dit, és a dir, la mesura que ens segueixi dient a l'àmbit internacional més proper a Europa que aquest és un problema intern, això és realment un problema, perquè la capacitat de sortir-se'n per aquesta via serà molt més complicada que si tenim capacitat d'avançar per l'altra. No? Això és un primer element, per tant, no? Té sentit si no ens situa fora d'aquests consensos. I per aquí la importància de la legalitat, d'esgotar la legalitat, tot i la legitimitat d'esgotar la legalitat, per tant, que la prova, de la, no? La prova, no? La càrrega de la prova estigui a favor nostre o a favor seu, això és molt important en tot aquest procés. I un segon element, té sentit si ens permet replantejar la manera de fer les coses a casa nostra, de manera que reforci la qualitat de vida, el benestar i la qualitat democràtica d'aquest país. No? És a dir, que aquests són els altres elements que estan en joc. Per tant, no sembla fàcil desvincular el debat de la sobirania del debat també sobre les condicions de vida dels catalans. Per tant, tot i que estem parlant de política, hem de parlar d'economia, hem de parlar de sobirania alimentària, hem de parlar de sobirania energètica, hem de parlar de sobirania econòmica. No? Entenent que en tot aquest conjunt d'elements, en cada un d'aquests àmbits, alimentari, energètic o econòmic, també és una sobirania d'interdependències i d'entrecreuaments. No? Però
diguem-ne, és evident que el món avança cap a una lògica de defensa de les pròpies necessitats territorials en un espai globalitzat. No? Per això es parla tant, per exemple, de resiliència, no? La capacitat dels territoris, no?, de ser resilients, és a dir, de mantenir-se fidels als seus, elements d'identitat, als seus valors, i al mateix temps adaptar-se a un escenari molt complicat des del punt de vista internacional. Per tant, hem de ser conscients de que no farem, segurament, en el cas de que s'avanci per aquesta banda i que el poble de Catalunya si ens ho decideixi, no? I si ens ho deixen decidir, que aquest és el primer pas, no? No avançarem cap a un estat sobirà en el sentit clàssic per ser més globals, és a dir, o avançarem cap a un estat que ens permeti ser més globals i diguem-ne, estar millor internament, i això vol dir ser capaços d'establir els vincles cap a fora que ens ho permetin. No? Bé, jo crec que aquests són els elements centrals que volia comentar. Em sembla que no m'he passat del temps que m'ha recomanat el Salvador, i per tant ara tindríem ocasió de que vosaltres digueu la vostra. Sobre un tema que repeteixo que he intentat combinar dues coses que no són tampoc tan fàcils, no? Una certa reflexió sobre el que diu, no?, la doctrina, el que deia històricament i el que diu actualment sobre sobirania, no?, intentar-ho articular amb el debat d'aquesta setmana i d'aquestes setmanes, no? Que és un debat per mi doncs, apassionant des de molts punts de vista i molt complex com he intentat posar de relleu. Moltes gràcies. Moltes gràcies.